Aquí 4, 6, 7 o algo així. Aquests. Que fan 5, ja 5 i 10. Sí. Aquests són els de 5. Però van igual, no? Sí, sí, han sortit junts, sí. Fan el mateix recorregut, no? Bueno, no. Els de 5 fan 5 i els de 10 fan... No, no són dues voltes, vaja. Thank you.
sorpresa. Thank you.
va solo, no se ve el segundo. A 50 metros lo tienes. Juan, a 50 metros lo tienes. Venga, tercero, va. ¡Andando!
guanyar. Sí? Escolta, pues... Tu no hauràs quedat malament, tampoc, no? Home, he festat. Eh? Jo crec que vas quedar malament. No? És que no hi havia gaire dones. Ah, no? Mira, la de 10 no ha passat encara. Em sembla. Vols aigua? O aquarius o...? L'aigua amb gas, treu-la. Sergio, que lo tiene. Va, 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 va. Vamos, llamas. Venga, llamas. Es que no, no hay andonas, ¿eh? No hay... No. Mira, guanyarà la Linda. Vamos, Linda, vamos. Venga, no sé venga, si Linda. La primera, porque es que me he descontado, pero creo que sí, ¿eh? Vinga, David. Bien, bien. Bé, bé, molt bé. La Sònia ha guanyat la nací. Ah, ja està. Thank you.
vinga, vinga. Que ja està això. Muy bien.
bé. Molt bé. Los Warriors, muy bien. Vale. Veganos. Veganos. ¿Qué puse a Warriors? Vegan Warriors. Las dos colas. Vinga, Sònia. Vinga, Antonio. Tot Darío. Un carrer que baixa així paral·lel, el segon o el tercer, ara no sé què és. El tercer em sembla que és. A veure. Molt bé. Gràcies. Vinga, queda poquet ja. Aquest poble passa de vida. Vinga, Francesc, que vas molt bé. Gran rosata. Molt bé. Vinga, Mari Carmen. Molt bé. Molt bé, Àngela. Vinga, Jesús. Molt bé. Molt bé.
11. Igual, la categoria és ser dona. No, no, encara no estarà. No, no, la categoria és 11, també ho fica. És que sols són dones. Perquè aquest airet, i està mig mullada, no m'està agradant gens. Molt bé. Molt bé. Puta, Sònia ve apostada, perquè si s'han d'esperar a repartiment de premis i volen de l'altre, digue-li, escolta, ja te l'agafo. Bueno, ja te l'agafo jo, diu. És el que està dient, ja. Diu que marxa. No sé, ara decidiran que foten. Molt bé. Molt bé. No volia fer 21 la Sònia. I què he fet? Thank you.
Vinga, Jordi, prens això. Vinga, que ja ho teniu. Anna. Vinga, Martí, que ho tens. Que ho tens. Vols que fem les nostres merdes? No. Vinga, Salvador. Thank you.
del vent. Con Nauset, que lo tiene ya.